Creem un nou projecte personal, encesa d'un LED temps, on encendrem i apagarem un LED establint un temps. Per a realitzar la tasca, utilitzarem els components Arduino U, LED, resistència i cables. Activem el pin d'entrada número 11, indicant l'opció ON. Establim un temps. Esperar 1000 milisegons. Desactivem el LED 11, indicant l'opció OFF i establim un temps de nou. Aquest cicle es repetirà indefinidament.